Ho has dividit en tres seqüències. La primera la tenim al pati de la Bon Maison, és on hi ha l'escena aquesta del noi que està mirant compulsivament el telèfon. No? Aquesta situació molt comuna entre els joves d'avui en dia és el punt de partida d'un videoclip que pretén conscienciar els adolescents sobre la violència masclista als entorns 2.0. Ho duen a terme un grup de persones del Centre Cultural de Dones Francesca Bonemaison, en el marc del projecte No et segueixo, un treball que abans de fer-se realitat ha estat reconegut per l'Ajuntament de Barcelona en la 9a edició del Premi 25 de novembre. Hi ha tres seqüències. La primera és una ficcionada molt petita del que és una situació de control que potser és molt àgil, que és la del control del WhatsApp. D'aquí passem directament a com això condiciona a la noia que està rebent aquest missatge de control i a partir d'aquí ja anem a la part positiva, a desactivar aquest control. I llavors ja és on entra doncs, tota la base de la coreografia, la base musical, i on entra doncs, aquest punt que us dèiem de no anar a lo negatiu, sinó a lo positiu. Son ritmos un poco que podrían venir del funk, hip-hop, del hip-hop, con un punto bastante electro, y luego tocaremos, meteremos tambores y sonidos reales, palmas y cosas encima. Que es un poco lo que vienen haciendo, lo que se pues, puedes escuchar en temas de Beyoncé, por ejemplo, que a ellos les encanta, ¿no? Ver. Un cop acabat, el treball es podrà veure a un web que també incorporarà textos, tutorials o càpsules informatives que podran consultar els usuaris que estiguin preocupats per la temàtica. Aquestes formes de control que faciliten certes eines tecnològiques, nosaltres hem decidit generar una caixa d'eines per desactivar-les d'una banda i de l'altra, sobretot per fer una mica aquest tester, no? De dir, això que m'està passant a mi, és aquesta forma de control és legítima, és violència. El projecte serà una realitat a inicis del 2015 i el seu contingut es podrà consultar en català i en anglès.